Fa 10 anys que l'Associació d'Artistes Visuals de Catalunya va crear Hangar, un centre autogestionat en una antiga fàbrica del Poble Nou que oferia espais per a la producció creativa. Molts artistes visuals i plàstics són coneguts gràcies a Hangar, un espai ja consolidat. Ara s'ha convertit en un centre obert a tota la comunitat artística de Barcelona. Això que veiem és una de les creacions més conegudes de l'artista gallec Rubén Santiago. Part de la seva obra la podem trobar al Museu d'Art Contemporani de Vigo i també al de Caracas. Ell és un dels últims 180 artistes que durant aquests 10 anys han passat pels tallers d'Hangar. En una ciudad como Barcelona acceder a espacio donde trabajar pues cada vez es más complicado, ¿no? La situación común en toda Europa, ¿no? Cada vez el espacio es más, para los artistas es más difícil y aparte las condiciones, ¿no?, para producir tu obra que hay aquí son únicas, ¿no? Aquí els artistes també tenen l'opció de viatjar a països com Mèxic, Rotterdam o Itàlia per desenvolupar els seus projectes. Hangar va néixer com un espai experimental. Un espai de producció gestionat pels propis artistes. Això és un model que encara no s'ha reproduït en altres llocs, però està ara posant-se com model per imitar, diguem-ne, no? La reforma de la zona industrial de Can Ricard de Barcelona farà possible que Hangar s'ampliï a 2 naus més.